Quan vulgui, ja està. Hola, descobridors! Avui farem truita al forn, en el típic forn de llenya que tenim a casa, en el pati. Preparem les truites i ara veiem un tutorial com es fa. I res, estan tallades a la meitat i ja preparades per ficar-la al forn. Hem fet una picadeta de ceba i unes lonxetes de cansalada. Picadeta de ceba barrejada amb tomaqueta fregida i una miqueta de pebre. Una miqueta d'oli d'oliva, suc de llimona, llet i julivert. Rico, rico! Quina imatge, al foc. Es nota la calor. Les fiquem dintre perquè faci xup-xup. Agafem una pedra adaptada i esperem. Bueno, agafem el mòbil, que no puc perquè ara tinc ahí, fem el temporitxador dels minuts i ja quan salti pues anem a buscar-lo. Con el xup-xup.